Poder acabar un projecte que ve de tan lluny, que tots i totes els veïns i veïnes del Mercadal i del conjunt de la ciutat tenien ganes que s'acabés i que puguem posar en funcionament un nou equipament a la ciutat, en aquest cas pensat i vinculat amb l'aigua, no només amb la gestió del dia a dia, sinó amb moltes més coses, amb el patrimoni, amb l'acció al voltant doncs, de, de la conscienciació del dret a l'aigua i també de la situació de climàtica que venim. La Casa de l'Aigua ja és una realitat. L'Ajuntament ha deixat enllestides les obres de reforma de la central del Molí, que ara és de propietat municipal i acollirà l'oficina de la companyia d'Aigua Escatza. També es preveu ubicar-hi la futura seu de l'Observatori de l'Aigua. Bon dia i benvinguts a l'informatiu migdia. Aquesta és la primera reforma de l'edifici, però el Consistori en vol iniciar una segona que inclogui també una zona de museu, on s'expliqui el patrimoni històric de l'antiga central del Molí. De seguida en parlem. Abans, en un repàs, altres temes destacats d'avui divendres, 11 d'octubre. El Gran Junquera va inaugurar ahir l'ampliació del centre comercial que pràcticament doble les instal·lacions actuals. Es tracta de més de 25.000 metres quadrats d'ús comercial i més de 50.000 d'aparcament subterrani, un outlet que va obrir les portes el 2013 i ara creix per continuar millorant l'experiència dels clients. El Col·legi de Periodistes de Girona ha presentat els guardons que s'entregaran aquest any als ja tradicionals premis de les Mosques de la Informació. Els primers premiats han estat el Teatre Museu Dalí, de l'entrenador del Girona Futbol Club i Carme Vinyoles. L'Uni Girona no va tenir pietat del Hierve Van Foxes en l'estrena a l'Eurocup. El conjunt gironí va destrossar l'equip d'Armènia per 57-112, un triomf que representa la victòria més àmplia aconseguida per l'Espart Girona en tota la seva història per 55 punts de diferència. L'Ajuntament de Girona ha finalitzat les obres de reforma de la central del Molí per convertir-la en la casa de l'aigua. L'equipament acollirà principalment l'oficina de la companyia d'aigua Escatza i la seu del futur observatori de l'aigua. Poni final a la reforma de la central del Molí al carrer Santa Clara. Aquest emblemàtic edifici és propietat de l'Ajuntament de Girona i ara s'ha convertit en unes oficines i unes sales d'ús municipal. Sota el nom de Casa de l'Aigua, l'equipament acollirà principalment l'oficina de la companyia d'aigües Cicle de l'Aigua del Ter S.A., coneguda com a CATSA. I també comptarà amb unes sales reservades per la seu del futur observatori de l'aigua. Unes obres que feia ja més d'un any que estaven eh, treballant-se, però sobretot és un projecte que ve de molt enllà, és un projecte que ja fa vuit anys que es va voler iniciar i d'alguna manera doncs, estem molt contents poder acabar un projecte que ve de tan lluny, que tots i totes els veïns i veïnes del Mercadà i del conjunt de la ciutat tenien ganes que s'acabés i que puguem posar en funcionament un nou equipament a la ciutat, en aquest cas pensat i vinculat amb l'aigua, no només amb la gestió del dia a dia, sinó amb moltes més coses, amb el patrimoni, amb l'acció al voltant doncs, de, de la conscienciació del dret a l'aigua i també de la situació d'emergència climàtica que vivim, doncs crec que és molt important per la ciutat i especialment en un carrer com el carrer Santa Clara. Aquest és el resultat de la primera fase de reforma, però l'Ajuntament vol iniciar una segona fase que inclogui una zona de museu que expliqui el patrimoni històric de l'antiga central del Molí, que és la més antiga de l'Estat. Amb aquesta inauguració, el consistori obre una nova etapa en la gestió pública de l'aigua, tant pel que fa a la ciutat com pel que fa a l'àrea urbana de Girona. Aquesta empresa pública d'aigua eh, que gestiona doncs, un bé escàs i essencial com és l'aigua i a més en un context d'emergència climàtica i de sequera que s'es va cronificant i que malauradament els propers mesos em temo que tornarem a tenir eh, molt, molt, molt present en les nostres vides. Els objectius de CATSA que són, a part de millorar l'eficiència i millorar la, la, doncs, el, el, el propi servei públic de l'aigua, també plantejant nous reptes com una nova governança. L'obra ha costat més d'un milió i mig d'euros i s'ha apostat per fer unes oficines que siguin energèticament sostenibles. L'edifici acollirà més d'una trentena de treballadors que està previst que es comencin a instal·lar el proper mes de novembre. El caporal i els dos agents dels Mossos d'Esquadra de Santa Coloma de Farners, acusats de formar un grup criminal, s'han declarat innocents. Els tres Mossos van declarar ahir a primera hora de la tarda, juntament amb un matrimoni també de Santa Coloma. Tots són acusats de desviar marihuana comissada i revendre-la al mercat negre. Els acusats han negat els càrrecs i han assegurat que mai van desviar cap comís i que la droga es va destruir. El caporal i els dos agents només han respost les preguntes de les defenses, que sobretot s'han centrat en dos episodis concrets. Sobre la caixa amb 3,5 quilos de capdells que es va intervenir el juliol del 2020, han dit que el contingut es va barrejar a posteriori amb unes saques on ja hi havia plantes de marihuana. I en relació a les 5 bosses que s'haurien de comissaria al setembre han afirmat que les van dur directament a la deixalleria. A més, els Mossos i el matrimoni han assegurat que alguns ni tan sols es coneixien entre ells fins que el cas ha arribat a judici. Els acusats afronten penes de fins a 12 anys i 9 mesos de presó per delictes de pertinença a grup criminal contra la salut pública, continuat de furt i falsedat en document oficial i descobriment i revelació de secrets. Avui el judici entra a la recta final amb les conclusions definitives i els informes de les parts. El dimecres vam poder parlar amb Marc Sayols, el nou alcalde de Sant Julià de Ramis, en una entrevista on ens va informar sobre els objectius per a enxarxar el poble, el pla d'acció del seu mandat i els reptes que aquests suposen. Marc Sayols va esdevenir alcalde de Sant Julià de Ramis i Medinyà el dia 1 d'octubre, una data del tot assenyalada pel poble i els veïns, els quals el recorden amb un regús algradols. De fet, Sant Julià és un dels pocs pobles en els que cada any es fa un acte commemoratiu pels fets d'aquell dia. El càrrec de regidor de promoció econòmica de Sayols es manté i assegura que el programa amb el qual s'ha presentat a les eleccions s'ha escollit entre tots els membres del partit i que els eixos i els objectius no canviaran. La idea principal del nou mandat de Seiols és fer poble. Sempre dic que no som com un poble convencional, en el sentit que no tenim una plaça major, un carrer major, amb l'església i tot, sinó que bueno, és un conjunt de veïnats, no? és un conjunt de veïnats que han patit molt per les vies de comunicació, les carreteres ens han descomunicat a nosaltres, és la paradoxa aquesta, no? que per als altres els comuniquen, ah. però per nosaltres ens descomuniquen, perquè ens passa la Nacional, l'autopista, ens passa l'AVE, tenim el Ter, o sigui, ens passa tot i més, que la mira. MAT. Eh, llavors, això dificulta, no?, o, o no és tan senzill com generar aquest sentit de poble, de, de cohesionar. Per això s'aposta per centralitzar i fer accessibles els serveis municipals al nucli més poblat, fent així els carrers més transitables i segurs. Jo sempre dic que de la mateixa manera que la sang circula per les venes d'un cos perquè el cos estigui viu, pels carrers d'un poble també hi ha de circular la gent perquè el poble bategui i també estigui viu. Per fer-ho, Soyó el remarca que tenen diverses propostes. La prioritat és la nova escola Castellum, que ja estan concertant reunions amb la Generalitat per iniciar els tràmits de construcció. Per altra banda, es vol millorar l'activitat econòmica del poble desenvolupant, per exemple, el polígon d'industrial i es vol reivindicar les arrels i els encants del poble com, per exemple, la muntanya dels Sants Metges. També es perseguirà l'objectiu de restituir Medinyà com a municipi, considerat un tema de justícia. Som un El Col·legi de Periodistes de Girona ha presentat les mosques de la informació que donaran aquest any. Aquest reconeixement serveix per posar en valor la feina dels periodistes de la província, el que és el guardó com a tal cada any va càrrec d'un artista diferent. veiem els aquest any. Aquesta setmana el Col·legi de Periodistes ha presentat les mosques d'enguany, els particulars premis que atorguen cada any els professionals de la informació. Uh, des de la segona etapa d'aquestes mosques, uh, el que hem fet sempre ha estat uh, diguem encarregar a un, a un artista que, que considerem que, que faci la seva proposta de mosca. Aquest any l'artista encarregat ha estat Gerard Roca, que firma amb el nom de Roca Iats i que ha preparat unes mosques amb unes característiques ben especials. Les petites escultures que fan de premi busquen representar la ciutat. I la millor manera amb la que hem pensat que es podria fer era fent servir la nostra pedra numolítica, que tots sabeu que bueno, és la pedra amb la que ja ha construït pràcticament tots els edificis importants i nobles del barri vell, la catedral, Sant Feliu, etc. Així es reivindica una pedra que a Girona s'ha treballat durant molts segles, tant per fer art com per fer arquitectura. Avui en dia es tracta d'una tradició que s'ha perdut i és que ja s'utilitza molt poc perquè no està permès extreure aquest material de les pedreres gironines. Llavors és com una mica també tornar a donar la importància que té aquest material per escultura, una pedra calcària d'aquesta qualitat, i bé, anar treballant sobre llegendes mm, de Girona, com és aquest cas les mosques de Sant Narcís, amb aquest material tan important per a la ciutat. Les mosques estan esculpides a mà i cada peça és única. De moment ja sabem el nom dels premiats per dos dels guardons. El Teatre Museu Dalí i Michel Sánchez són els guanyadors de la Mosca de Sant Narcís i la periodista Carme Vinyoles de la Mosca del Col·legi, que reconeix la seva trajectòria professional. El que queda per decidir ara és a qui es donaran els premis de la Mosca Grossa i la Mosca Bordo, els dos guardons que s'entreguen per votació popular dels periodistes gironins. Les votacions estan obertes fins al 15 d'octubre i els premis es donaran el dijous 17 a les 8 del vespre a l'Auditori de la Mercè. L'ampliació del Gran Junquera ja ha obert les seves portes amb un 75% de les botigues obertes, però el 100% de comerços adjudicats. Es preveu un augment de visitants d'entre el 30 i el 40% i la generació de 250 nous llocs de treball. Ara fa 40 anys, la família Escudero va obrir una petita botiga al centre de la Junquera. Avui, el grup Escudero, que segueix sent un grup empresarial familiar, és propietari del centre comercial Gran Junquera i de molts altres negocis. L'Aulet va obrir les portes al maig del 2013 i 11 anys després s'ha fet realitat l'ampliació de l'espai que pràcticament doble les instal·lacions actuals. Per fi inaugurem l'ampliació del la Gran Junquera. Han estat quatre anys de molta feina, moltes reunions, de negociacions intenses, de moments tensos, de satisfaccions per objectius aconseguits i d'una pandèmia entremig el Covid-19. Hem creat el concepte País del Shopping. Sí, senyors i senyores, Gran Junquera s'ha convertit en un país de compra, un espai comercial de moda amb primeres marques per a totes les edats que generen tendència i establiment de restauració per a tots els gustos. Sumant les noves instal·lacions i les velles, el Gran Junquera ocupa un espai de 58.300 metres quadrats comercials i 71.500 metres quadrats de pàrquing, amb més de 3.000 places interiors i exteriors per vehicles. S'ha fet ja per reduir l'impacte mediambiental, augmentar l'eficiència energètica la instal·lació energètica consta de 4.635 metres quadrats d'instal·lació fotovoltaica i el 100% de la producció es destina a l'ús del centre comercial. Tot i que les instal·lacions han obert portes a les 9 del matí, l'inauguració oficial s'ha fet a les 12 del migdia, amb la presència de prop d'un miler de convidats, entre ells l'expresident del Congrés, la directora general de Comerç, el president de la Diputació o altres personalitats com el president del Barça. Donant, donant les gràcies a com és la Junquera, a la situació fronterera, que té el pol comercial que la caracteritza, que la caracteritza i a totes les famílies que van apostar i han apostat en que la vila sigui una zona de pas, una zona estratègica econòmicament parlant. La nova estructura de l'edifici simula una locomotora i també hi ha una plaça Torre Eiffel i una plaça Louvre en honor a París i els francesos com a clients fidels, ja que representen el 95% de la clientela. I seguim amb centres comercials. L'empresa sud-africana Lighthouse Properties ha formalitzat la compra de l'espai gironès per 168,2 milions d'euros. L'adquisició del centre comercial reforça l'estratègia de Lighthouse d'invertir en centres de ciutat en creixement amb un sòlid suport econòmic. Lighthouse Properties ha comprat el centre comercial Espai Gironès per 168,2 milions d'euros. Fins ara, el centre comercial de Sal era propietat de la societat gestora d'un fons alemany d'inversió immobiliària. L'adquisició de l'Espai Gironès s'emmarca dins de l'estratègia de Lighthouse d'invertir en centres comercials dominants a ciutats en creixement i amb un sòlid suport econòmic. Es tracta d'una inversió a llarg termini, igual que la que hem tingut fins ara per part de l'anterior propietatge, el, el fons alemany House Invest, i per tant en aquest cas també Lighthouse eh, és un fons que ve amb voluntat de permaneixer, de, de, de romandre a eh, Girona molt de temps. I es tractarà d'una molt bona oportunitat per seguir fent créixer l'espai gironès. Com a la resta de centres comercials de la cartera ibèrica de Lighthouse, l'oferta d'espai gironès inclou arrendataris clau com Primark i Zara, entre molts d'altres, la qual cosa confirma la posició dominant del centre comercial i el col·loca en una excel·lent posició per beneficiar-se de la creixent tendència a la consolidació del comerç minorista que s'està donant a Europa. La gestió seguirà sent una gestió feta des de Girona i per tots els gironins i gironines, per tant, en aquest sentit tampoc canviarà gaire res, i sí que serà el moment d'aprofitar l'oportunitat per poder tirar endavant projectes que ja teníem en cartera i que fins ara doncs, havíem anat fent, eh, i ara amb l'Alcampo s'havien acabat el que teníem fins ara, però serà el moment de poder engegar coses noves. Amb l'adquisició de l'espai gironès, el grup té en propietat i explota 11 centres comercials a Europa, amb una superfície total en lloguer de més de 425.000 metres quadrats. La intenció de la nova propietat és seguir invertint en l'espai gironès, aprofitant l'embranzida del darrer any amb els nous arrendataris que ja s'hi han incorporat recentment, així com seguir millorant la qualitat global de l'experiència del client. A l'espai el temps no passen hores. Passen somriures. Passen il·lusions. En emocions. Passa entre... Mm, I... Oh. Perquè a l'espai el temps passen experiències. Espai Gironès, l'espai infinit. on hi trobaràs tot tipus de material per l'oficina, papereria, articles d'escriptura, copisteria, impressió digital i de gran format. Ens trobaràs al carrer Pompeu Fabra 10 i 11 de Girona. Aquest 12 d'octubre viu la 22ena fira del bolet de llagostera. Vine a gaudir família del concurs de caçar bolets, de show cookings, del mercat artesanal, de la demostració d'oficis antics i de moltes activitats relacionades amb el món dels bolets. Recorda, el 12 d'octubre vine a la Fira del Bolet de Llagostera i del 12 al 27 d'octubre gaudeix els menús de les jornades gastronòmiques. Consulta la programació a www.llagostera.cat Què tenim en comú tots els gironins? Valentia. Una manera de ser i fer, tant nostra com el diari de Girona. Per això quan informem ho diem tot. Quan opinem, ho fem sense por. I donem veu a tothom. I ho fem de valent. Diari de Girona. De Girona. De valent. La meva filla tenia les dents fatal. Tinc sobremossegada. mossegada. Em feia sentir bastant incòmoda. Que se sentin segurs, que, que somriguin i confiïn en ells mateixos. Ortodòncia, estudis. Tot l'amor que li pugui donar, li donaré. 35 anys tenint cura de la salut dental i la relació amb els nostres pacients. Ha millorat la meva autoestima al final. Vital Dent, I arrenquem els esports parlant del Girona i concretament ens centrem en un nen que es va endur un petit ensurt amb els ultras del Feyenoord. En Gerard Calzada és un aficionat del Girona que té 10 anys i és de caçar de la selva. El dia del partit de Champions de Benalphi Genort va rebre un impacte d'una ampolla plena de Coca-Cola a l'esquena. Malgrat tot, el jove ha rebut el suport de la Federació de Penyes del club i de l'entitat gironina. I a més, el nen va poder conèixer els jugadors del Girona, va rebre una samarreta firmada per ells, va poder conversar amb Michel i va celebrar una espectacular victòria en el darrer partit de l'Atleti Club. Escoltem com valora en Gerard i el seu pare, l'Edu, tot el viscut al llarg d'aquests dies. A primera instància ens vam indignar bastant perquè amb el, amb el que podia haver sigut, perquè sort que et portava el paraigua obert i li va rebotre la botella en el paraigua i després li va caure a sobre i bueno, va ser un ensurt més que res. Uh, però bueno, després ens vam canviar de lloc i, i ens vam canviar perquè no fóssim increpats més i continuàvem veient el partit i ja està. Hem rebut missatges bueno, de per tot arreu, trucades, o sigui, molts ànims i bueno, en Gerard el coneixíem pel carrer, ja ho he dit, el camp també, vull dir, i en Cristóbal, el vicepresident de les Penyes, va portar molt bé, bueno, moguent-ho, buscant Gerard i la veritat és que va donar el seu efecte, després el Girona també s'ha portat molt bé i i va passar un dia genial, vaja. Uh, sí. porto la camiseta que em va donar en Porto i, i me la van firmar i em van fer aquest regal que em va agradar molt. Uh, tots en concret no, però per exemple aquesta Mitchell, en Porto i l'Abel i... Sirencov. Sí, en sí, amb Linn, sí, aquí, amb aquí per bé. Bueno, supercontent en Gerard, molt, molt, agraït. Bueno, vaig parlar amb en Delfi i m'ho va reconèixer que va fallar la seguretat i el cap de seguretat em va dir que pel pròxim partit de Champions ficarien un tipus de lona per evitar que poguessin tirar objectes. Això sí que m'ho van, van, dir, que ho tindrien en compte que perquè no torneix a passar. Girona no va tenir pietat del Yerevan Foxes en l'estrena de l'Eurocup. El conjunt de Roberto Iñiguez va destrossar l'equip d'Armènia per 57 a 112 en la primera jornada de la competició europea, un partit sense cap història que ha de servir a les jugadores d'Iñiguez per seguir creixent. El duel no va tenir color, ja que les locals no van tenir cap opció. Un triomf que representa la victòria més àmplia aconseguida per l'Espar Girona en tota la seva història, per 55 punts de diferència. El tècnic gironí va poder donar minuts a totes les jugadores que van viatjar i set d'elles van acabar amb 10 o més punts anotats i totes havent anotat. A més d'entrenador gironí, va poder repartir els minuts donant gairebé mig partit a la jove gironina Berta Ribas. Així doncs, el primer test d'Eurocup va servir a l'equip gironí com un entrenament amb poc públic a 5.000 quilòmetres de casa per preparar el partit de diumenge a Fontaixau davant el Baxi Ferrol a partir de les 5 de la tarda. Doncs Naomi Bandú, llença, dins el primer. 46'88, és a dir, la màxima notadora, també, amb la que més minuts juga, és eh, si es troba a 21, eh? I et confirmo. I el bàsquet Girona afronta la segona jornada consecutiva a Fontejau. Després de vèncer el Manresa en el derbi, el conjunt de fotis catsicaris rep demà 3 quarts de 9 el Coviran en Granada en la tercera jornada de l'ACB. Tot i les baixes de Sergi Martínez i Juan i Marcos, l'equip gironí no es planteja fitxar. Després d'aconseguir una victòria de prestigi en el derbi davant el Batxi Manresa, el bàsquet girona vol fer-se fort a Fontajau i sumar la segona victòria de la temporada en la tercera jornada de la competició. Un equip gironí amb confiança que espera donar-li la segona alegria consecutiva a l'afició. Estem contents tots per la resposta que vam tenir i com hem enfrontat aquest partit. eh, tenir moltíssima paciència. Eh, y unas cosas muy importantes para nuestro eh, nuestra filosofía del juego que hemos defendido bien porque queremos que, eh, que, que tenemos una identidad como equipo entonces el tema de la intensidad en defensa rebote cosas simples de decir pero bueno complicados a veces de, de, de ejecutar ¿no? hemos hecho en esta parte muy buen trabajo eh, Pero bueno, como he dicho después del partido, era una victoria agridulce por, por, la lesión de los dos chicos, que vamos a perder por bastante tiempo. ¿no? La mala notícia del Gironins en el darrer duel va ser les lesions musculars i de llarga durada de Sergi Martínez i Juan y Marcos. Dos mesos de baixa en el cas del base i cinc setmanes per l'Ale. Amb dos, baixos de moral i capcots després del comunicat mèdic, però treballant per recuperar-se el més aviat possible. Malgrat tot, el club gironí no es planteja incorporar ningú tot i que Albert Ventura els ha donat un cop de mà als entrenaments d'aquesta setmana. No podeu imaginar, no? Empezar con una il·lusió en eh, jugadores com Sergi, com Juan, i, eh, por supuesto, estan, no quiero decir hundidos, pero bueno, su, su ánimo es muy, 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 de abajo, ¿no? Y, y nada, ya van día a día para recuperarse lo más... la mejor manera posible, porque son dos lesiones musculares y sabemos perfectamente para, para que, que, que hay que cuidar mucho y ir al día a día y, y hacer la mejor recuperación posible. De momento seguimos con la plantilla que tenemos. Eh, Albert nos está ayudando, está toda la semana con nosotros con los entrenamientos, porque una parte es que te faltan dos jugadores importantes y la otra parte es... no queremos cargar carregar eh, els jugadors que tenemos. En aquesta tercera jornada de Lliga Endesa, el conjunt gironí rebrà el Coviran Granada, un equip necessitat amb zero victòries i amb un calendari d'inici molt feixuc, ja que s'ha enfrontat a Barça i Unicaja en les dues primeres jornades. Granada li ha tocat en les dues primeres jornades contra dos, equi dos equips que són amb molt talent, amb molt físic, un jugant en el Palau no és nada fàcil. Y lo que quiero decir es que no refleja nada los marcadores en los dos partidos de la calidad que tiene el equipo de Granada. De Granada ¿no? Es un equipo, creo que, que tiene mucho talento, tiene mucha experiencia en ACB. Las claves son la intensidad que vamos a poner en 40 minutos si podemos. No podemos, pero quiero decir, mira, bueno, que si no es posible, pero que eh, salimos con intensidad, salimos que sean incómodos, que se sientan incómodos, controlar el rebote. Eh, la situación de 50-50 balones que digamos nosotros, que, que, como hemos hecho un grandísimo trabajo contra Mandresa, que también, eh, y, y luego cada vez quiero que mejoramos en aspecto en ataque. ¿no? D'aquesta manera, el gironins miraran de fresa forts com locals per intentar enllaçar el segon triomf del curs davant un rival duríssim i totalment diferent al de la temporada passada. I tanquem els esports parlant del GEC, que hi va presentar la nova temporada. L'entitat gironina va reunir bona part dels 2.000 esportistes que integren les 24 seccions del club, 22 esportives i dues culturals, i les seves famílies als equipaments de Palau. És la tercera vegada que l'entitat canviava la ubicació de l'acte per traslladar-lo al complex del carrer de l'església de Sant Miquel, una variació que va permetre donar a conèixer les instal·lacions a molts dels assistents a de l'acte. La benvinguda va donar pas a la tradicional desfilada dels esportistes de totes les seccions per la pista d'atletisme que van acabar formant sobre el camp de futbol. D'aquesta manera, la presentació de la nova temporada va servir també per fer visible el vessant cultural de l'entitat amb una actuació coral grupista. Finalment, les seccions de sardanes, gimnàstica artística i gimnàstica rítmica van tancar la jornada amb una exhibició conjunta. ...desfilats del nostre club, ara sí, que la grada... Per... És un motiu d'alegria per tots plegats, perquè iniciem una nova temporada. Per tant, tindrem aquí a plegades totes les 24 seccions, les 22 esportives i les 2 culturals. Per tant, és començar doncs, un ambient festiu, un ambient on ens trobem tots, que a vegades és difícil trobar-se, perquè a altres complexos esportius moltes vegades és difícil trobar-se. No? Però en aquest moment coincidim tots Sant ponts. Sant Narcís i Palau, per tant és un moment de, de, bueno, de compartir i fer una mica també de festa també per compartir aquest inici de temporada que, que, bueno, que de fet ja ha començat però diguem que l'oficialitzem amb aquest acte. L'evolució de, dels esports i de les modalitats evoluciona, va? per tant estem sempre al dia, per tant són 22 que poden ser 23, algun any pot desaparèixer alguna i poden aparèixer tres noves, per tant estem una mica també a lo que diguem es fa en el món esportiu i lo que els socis demanden. Sobretot és fer esport tant competitiu com a esport de, de diemne social i cultura. I aquí estem, val? Eh, sempre amb complicacions, perquè també els contextes diguem, polítics, econòmics, climàtics no ajuden, però aquí estem i anem, anem adaptant-nos a cada moment i, bueno, i quan estem una mica doncs, adaptats i ja hem tancat el, cap, doncs vinga, comencem a créixer i després poder tornar a venir una altra història. Però és el devenir de la història, el devenir del Jack. Fins aquí l'informatiu. Nosaltres tornem a les 8 amb més notícies. Gràcies per la confiança i que passin una bona tarda.